Si ganaste era allí. Pues mos crideu per si de cas. Una manera de conscienciar, de fer veure a la gent de que la millor forma possible és tindre una societat sostenible i fer un transport públic i fer una passejada en bici, a més ensenyar també, perquè també té una altra vessant, d'ensenyar també com estan deixant les nostres ciutats. Les estan deixant enderrocant-les, estan fent finques sense cap tipus d'ordenació i d'alguna forma també és una reivindicació de la pròpia societat de que és precís fer un urbanisme sostenible per al ciutadà i no per a la pura especulació.